Benvinguts i benvingudes al curs de Godot. En aquesta ocasió aprendrem com incloure una arma en la nostra protagonista. El primer que farem serà crear una nova escena que tindrà com node arrel una àrea 2D. Aquesta escena li diem weapon perquè serà on crearem la nostra arma. I dins tindrà un sprite 2D i una col·lisió. L'sprite 2D serà on ficarem la textura de la nostra arma. Utilitzem aquesta estructura per a poder canviar d'arma amb facilitat, simplement canviant la textura de l'sprite 2D i acoplant la col·lisió a la zona de l'arma que volem que actuï contra els enemics. Ara ajustem la col·lisió a la forma de l'espasa. Simplement podem fer un rectangle i després girar-lo per a que acople amb la forma. Una volta tenim la nostra textura i la nostra col·lisió, anem a passar a crear l'script. El primer que anem a fer és definir en quina capa i en quina màscara es troba la nostra col·lisió. En aquest cas, el que anem a fer és crear nomenar una de les capes, la capa 4, per exemple, com a la capa on es fa males mostres. D'aquesta manera anem a tindre l'espasa en la màscara 4 i els mostres després tindran una àrea 2D on rebran dany que estarà en la capa 4. Al codi tindrem una variable atExport damage que indicarà quant de mal fa l'espasa, de manera que podem canviar-la de forma senzilla quan li afegim l'arma a l'eina o en qualsevol moment. I després tindrem una funció per a canviar l'arma en la que el que controlarem serà el canvi de la textura i acoplar-li la col·lisió a la nova textura. Com podeu veure, per a fer el canvi de textura hem de nomenar el node, podem nomenar-lo així o fer una variable onReady que siga la textura. A més, anem a tindre una variable onReady que faci referència a la col·lisió. D'aquesta manera, el que direm és que si la col·lisió és un rectangle, el que anem a fer és acoplar l'àrea de la col·lisió, la mida de la col·lisió, a la mida de l'arma, de la textura de l'arma.
Una volta tenim la nostra escena arma, anem a l'eina i li afegim un node 2D. Dins d'aquest node 2D serà on penjarem la nostra arma. També podríem haver afegit l'espasa directament, però així tenim un poc més d'ordre i de control des del node 2D. Ara el que haurem de fer per a que l'espasa es veja, no es veja i l'eina pugui atacar és modificar el nostre personatge. Per una part anem a crear una variable onReady que apunte a l'arma. Després tenim diverses opcions. Pot ser que l'arma sol siga visible quan l'eina ataca o que siga visible tota l'estona. Jo he optat perquè sol siga visible quan ataca i, per tant, en la funció ready he de fer-la invisible, dir-li que la visibility és igual a false. Després el que farem serà que mentre ataca serà true. Això ho he fet així perquè, com veurem, hem de crear les animacions d'atac i si l'espasa és visible tota l'estona, també hauríem d'editar tota la resta d'animacions. De manera que l'espasa es moga com si estiguera en la mà quan està caminant o quan està en estat idle. Això no és cap problema, simplement és fer les edicions, però jo per al vídeo i fer-ho més ràpid he evitat això. Vosaltres podeu fer-ho per al curset i per a tindre els vostres personatges més complets. També anem a afegir en l'arma un mètode per a deshabilitar la col·lisió. Això és perquè d'aquesta manera, mentre l'eina no està atacant específicament, l'espasa no faça mal. De la mateixa manera hem de fer un mètode per a tornar a habilitar l'arma. Ara seguim amb el codi de l'eina i el que fem és, dins del ready també, deshabilitar l'arma. Una volta tenim això en el codi fet, anem a passar a crear les noves animacions, que seran les 4 animacions d'atac en les 4 direccions. Així estic creant l'animació d'atac d'esquenes. El que fem és primer assegurar-nos que la velocitat la duració de cada sprite i la velocitat total coincideixen, i després el que vaig a fer és fer visible l'espasa i col·locar-la en cada una de les posicions d'atac. Primer, en aquest cas, l'atac d'esquenes només té 2 posicions. La primera, col·loque l'espasa on està la mà i utilitzant el transform de l'inspector puc rotar-la, escalar-la, fer-li un esquiu per a que parega que està un poc torta, etc. De manera que acopli que quede bé en la posició en la que estem. Una volta la tinc, el que faig és afegir totes les claus d'aquesta transformació de l'espasa a l'animació. Així se m'ha oblidat fer-ho i després es veu l'error i està arreglat després. S'ha d'afegir també la visibilitat, donat que estem amagant-la i fent-la visible en diversos moments. Si no afegim la visibilitat per a canviar la visibilitat a visible, l'arma no es veurà. Podem jugar també en una de les opcions que es veuen ahí en cadascuna de les claus que hem afegit, que és per a veure si el moviment és continu o discret, la que té els puntets o la línia, és la primera de les opcions. Perquè si el moviment el fem continu, el moviment de la mà de l'eina es veu discret, però el moviment de l'espasa es veu continu i queda un poc estrany. També aquesta animació, al contrari que les de caminar, no la deixem en bucle, la deixem que només s'executi una volta perquè sols s'haurà d'executar quan premem el botó d'atacar. Ara farem el mateix treball que hem fet per a l'animació d'esquenes amb la resta d'animacions.
Una volta hem creat totes les animacions, hem d'anar al nostre Animation Tree i afegir un nou estat. Aquest estat serà l'estat d'atacar. I les connexions per a anar a aquest estat des d'idle i des de walk o run. Igual que vam fer en el cas anterior, hem de donar-li nom a cada una d'aquestes connexions. I a més també anem a canviar que el canvi entre caminar o córrer i atacar i entre idle i atacar ha de ser immediat, no quan s'acabe l'animació. En canvi, la tornada d'atacar a idle o d'atacar a walk sí que pot continuar sent immediata. Després hem d'assegurar-nos que en l'input map tenim definit com s'ataca, quin és el botó que permet atacar a la eina. Ara modifiquem el nostre codi que maneja les animacions i el que anem a dir és que si s'ha pres la tecla d'atacar, anem a dir-li que attack és true. Farem visible l'espasa i farem que la col·lisió de l'espasa estigui activa. Si l'input no és el d'atacar, farem que l'estat d'atacar siga false, desactivarem la col·lisió i farem invisible l'espasa. A més, també hem d'afegir-li la direcció a l'animació corresponent per a que s'apliqui l'animació que correspon a cadascuna de les 4 dimensions. Així encara no estava editat el triangle de les animacions, aleshores me n'he anat a l'arbre per a assignar a cada punt cardinal l'animació d'atacar corresponent. Una volta tenim això, executem i així podeu veure que vaig tindre molts problemes amb l'espasa, que no es veia bé, que quan es veia no es veia la eina, etc. I vaig estar repassant totes les animacions fins que em vaig donar compte del que us deia abans, que havia de jugar també amb la key de la visibilitat de l'espasa per a que fora visible o no quan corresponia.
Una volta l'animació de l'eina funciona bé, anem a començar a crear la connexió per a atacar al blob. Primer el que hem d'assegurar-nos és de en quina màscara, en quina capa tenim l'espasa. Com l'espasa està en la màscara 4, anem a afegir-li al blob un àrea 2D en la capa 4, perdó. De manera que aquesta àrea 2D detecte l'espasa i la seva col·lisió, per descomptat. Ara anem al codi i connectem un mètode a esta àrea 2D, a la senyal on àrea enter, per a detectar si ha entrat l'àrea de l'espasa. Hem de crear-li també al nostre enemic una variable life, que siga la quantitat de vida que té, que és on anirem restant cada volta que l'espasa entre. I per a saber quanta vida hem de restar, el que anem a fer és crear-li a l'espasa un mètode getDamage, que ens dirà quant de mal fa l'espasa. D'aquesta manera, quan l'àrea de l'espasa, ens assegurem que és l'àrea de l'espasa, entra en l'àrea de damage del blob, li restarà la quantitat de vida que ens retorna el mètode getDamage. Després ens hem d'assegurar que si la vida és 0, el personatge mor. En aquest cas, per a la mort del personatge, el que farem serà fer-lo desaparèixer de l'escena. Ara anem a alguna de les nostres escenes, tenim l'eina i tenim el blob i podem provar si l'espasa de l'eina li resta vida o no al blob.
Val? Ara podreu veure que va haver un error perquè havia escrit mal el nom del mètode de getDamage. No era getDamage, era damageAmount. Veu? Val? Això fa petar el codi, es corregeix i ara podrem veure com l'eina pot matar el blob. Ara tornem a executar i ara ja podrem veure com l'eina mata el blob ja que es desapareix de la pantalla i per baix podem veure com cada volta que es toquen l'eina també està rebent mal. Ara el blob ha desaparegut i per tant l'hem matat. I això és tot en esta sessió, ens veiem en la següent.